Annex 1. Informació confidencial. Signes observats. Marcada incongruència entre el sexe que sent o expressa i el que té assignat. Demana que se l'anomeni amb un nom que l'identifiqui amb el sexe sentit. Hoy os vengo a hablar de mitología griega. ¿Sabéis quién era el titán Helios o Helio? Hola, grupo. ¿Alguien me hace un resumen de lo de hoy? Nom de l'alumne? Lua Vila. Vull que a partir d'ara tots us dirigiu a mi com a Helio. Per una persona amb autisme és més fàcil mostrar una disconformitat amb el seu gènere pel simple fet de no entendre o no estar d'acord amb el que significa a nivell social. Annex 2. Acords presos amb la família. Adequar la documentació administrativa del centre docent. Llibertat en l'ús de la vestimenta. Accés a banys i vestidors que li corresponguin d'acord amb la seva identitat de gènere. Helios era la personificación del sol. Que no? Mira aquí on diu nom 2 punts. Posa Helio, que no ho veus? I d'on crida el López, nom cabal? Tu de debò creus que hem de muntar tot aquest pollastre per un alumne a la que li queden 4 dies a l'escola? Yo lo que creo es que estos chavales están apoyatados con tanta información. Que ara els nanos estan molt enganxats al TikTok aquest i veuen moltes coses que els poden confondre. Però l'Helio deu estar fart que tothom, fins i tot el seu pare, pensi que no s'entén a ell mateix. Es que yo ya no sé. Estic completament perdut. Annex 3. Sol·licito que es canviï el nom del meu fill en tota la documentació interna del centre, d'acord amb el que figura com a nom volgut en el punt 2 d'aquest document. Nom volgut de l'alumne